Pregunten que com es juga de la manera que juga el Barça. Ja no volen saber, sinó, i com, per què juga així el Barça i quins són els moviments que s'han de fer i per què es passen tants cops la pilota i no la perden. Com és això? I have ball. I have the passing line. Maybe here. Exactly. I have the passing line and maybe there. Okay?